Els gravo, també. Sense por, apunteu, els dits aquí ja estan tocant la fletxa, quasi, perquè està bastant alta. Sí, sí, està. I la primera serveix per mesurar, i si vas catarat baixa, acabes apuntant a dalt de la diana. No. No feia estim. No feia estim. Però ja és. Però aquí. Sí. Sí. És que està a prop, vulguis o no? Aquests tants són fluixets. Aquí està, això. Ha de apuntar una mica alt, eh? Bueno, és que clar, jo ja sóc alt. Sí, sí. Massa alt. Apunta-n'alt. Ah, jo vaig que us dic. Baixa. Ara ja et serveix d'experiència. Amb aquest arc i amb aquesta potència, estàs ara uns 18 metres. Sí, a mi no, no us diguis consells, no, no, Ferran. No us diré consells, jo. Apunta-n'alt. Apunta-n'alt. Apunta la fletxa, eh? Jo em callo, que són grans de les meves. Oh! Bona aquesta. Oh. Vale, millor. No apunta tant.